Ara és el moment de, diguem-ne, no dedicar aquests diners a comprar carregadors elèctrics de cotxe elèctric per posar en el carrer. Això ho ha de fer la despesa pública. Ara és el moment de reconvertir les indústries que ja tenim i de guanyar-ne de noves, com per exemple plantes de bateries. I en aquest sentit, doncs, l'Estat espanyol, que ha sigut una potència automobilística europea quan els cotxes eren de benzina, ara encara no té cap compromís en ferm de plantes de bateries, que són la nova mobilitat del futur. I per tant, doncs, hem d'afanyar-nos perquè hi ha més de 10 països europeus que ja tenen compromisos en aquest sentit i aquí encara estem esperant, doncs, la concreció que necessitem per tal de que es produeixi aquesta inversió.